primer de tot, què és el que hem de fer? Necessitem aigua i gra. I el gra l'aboquem. L'aboquem aquí. Per després? Perquè aquest gra, el primer que hem de fer és trencar-lo amb aquest molí, i aquest molí ens ho conduirà fins a l'obrador. Aquí el que comença és el procés de maceració, d'acord? Aquí macerem el gra i el que aconseguim és convertir els midons en sucres fermentables. Aquí mantindrem a certa temperatura el gra durant aproximadament una hora. A la cuba de filtratge el que fem és deixar-hi el gra, recircular el líquid, sempre mantenint el gra aquí, i acabarem regant amb aigua calenta, que és el procés que estem fent ara, per acabar d'extreure tots els sucres, d'acord? Comencem a bullir i comencem a afegir els llúpols per donar-li el sabor i els aromes. I a partir d'aquí surt la cervesa? No, a partir d'aquí refredem el most i posem el llevat perquè comenci a fermentar. Un cop ha acabat la fermentació, en el nostre cas, hem de cantar la cervesa, refredant-la, perquè tots els sòlids vagin al fons i aconseguir tenir una cervesa ben neta. I a partir d'aquí envasar-la, eh? I a partir d'aquí envasar-la i després toca... consumir-la. D'on sorgeix aquesta idea de fer aquestes etiquetes tan divertides? Tenim una idea, un concepte d'estil de recepta, la preparem, la fem, i moltes vegades el nom i, evidentment, després la visualització ens ve després del tast. O sigui, una mica la cervesa ens parla. Aquesta recepta expressa coses, a vegades doncs, expressa coses doncs, emotives, amb diferents sabors, diferents aromes... Llavors, què volem? Que l'etiqueta acompanyi el que hi ha dins. És de fruites, de colorido... I també hi ha un tema doncs, de públic, no? Ens dirigim moltes vegades a un públic bastant jove. La cervesa Guineu és una de les primeres cerveses artesanes de Catalunya, de les primeres. Sí, nosaltres el març del 2018 farem el 10è aniversari i aquella època doncs, a tota la península, a tot l'estat, poder hi havia unes 14 empreses que fessin cervesa artesana. Som petits, projecte de Guineu i de Cal Arenys doncs, neix al Bages. Llavors, a Valls de Torroella ens va semblar un lloc magnífic, un lloc tranquil, al costat del Cardener, i nosaltres que som bagencs de Catalunya Interior, doncs és la nostra casa des de fa molts anys.